Hola, vaixells, bon dia! Com esteu, guapíssims? Tenia moltes ganes de saludar-vos i com que ara aquests dies i ja fa molt temps no podem anar a l'escola, doncs he pensat que em gravava aquest vídeo perquè així em pugueu veure i jo també em sento més a prop de vosaltres. Sé que ho esteu fent molt bé. Jo també estic aquí a casa i us trobo molt a faltar. Però sabeu una cosa? Que cada dia quan em llevo penso en tots i cadascú de vosaltres. En tots vosaltres penso. I vull que per damunt de tot estigueu bé, que jugueu molt, que feu molt de casa als papes, molt important. I també que aneu recordant totes aquelles coses que anem aprenent a l'escola. És per això que us hem deixat tot d'activitats en el blog, perquè aneu fent mica en mica. Les aneu veient, veritat que sí? Segur que sí. Me n'alegro moltíssim. I bé, ara que hi penso, ja ni me'n recordava, M'encanten totes aquestes fotografies que m'esteu enviant. Són precioses, amb totes les coses que aneu fent. Així jo també les vaig veient i sé tot el que aneu fent, tot el que aneu aprenent, el bé que us esteu passant, i em fa molta il·lusió i em posa molt contenta. I bé, heu vist què tinc aquí? Sí, una rosa. Perquè sabeu quin dia és demà? Doncs demà és 23 d'abril, Sant Jordi, i he pensat, els hi dibuixaré aquesta rosa als vaixells. Així se'n recordaran que el dia de Sant Jordi regalem roses a totes les persones que estimem, com jo, que us regalo aquesta rosa. Què us sembla? Vinga, guapíssims. Doncs us deixo, us regalo molts petons i us felicito al Sant Jordi. Vinga, doncs, fins una altra, carinyetes. Adéu.